Adel, campió d'Espanya, rècord dels campionats. Una primera pregunta. Sincerament, pensaves que podies guanyar el campionat? Sí, evidentment, no tenia cap dubte. O sigui, venia aquí molt mentalitzada de que si es donava la cursa a les condicions necessàries per mi, sabia que podia guanyar. Evidentment que sempre m'ha respectat de que Katir és un atleta molt, molt fort, està en una gran estat de forma, i sobretot també Mario, que ve de córrer 3:29 a Oslo, però sabia que les meves possibilitats eren molt reals, estava entrenant molt i molt bé. A Londres em vaig quedar a escassos 6 dècimes de la meva millor marca personal, i avui sabia que si en Katir tenia un moment de dubte, que la victòria era meva. I així ha sigut. Els darrers 100 metres, ell i les cames ha començat a escurçar el que és les seves passes i he sigut capaç de guanyar-lo. Ja de cara al Mundial, aquest any, l'any passat vas anar en unes condicions complicades amb tot el que va passar. Com ho veus ara? Sí, l'any passat de veritat que va ser molt, molt decepcionant perquè estava en gasta de forma, però vaig agafar el Covid i darrere d'això jo tenia només una vacuna. Als Estats Units t'obligaven a tenir dues vacunes i l'havies de fer 3 setmanes abans, i tinguent la vacuna, o sigui, havent agafat el Covid, després de 10 dies em vaig posar la vacuna i el meu cos va quedar completament destrossat. Vaig anar a Eugene, vaig córrer 5.000, però molt malament. Vaig intentar recuperar-me, vaig córrer a Múnich molt malament i va ser un cop molt i molt i molt dur de cara personal. Vaig estar 3 setmanes sense córrer, sense fer absolutament res, i m'he recuperat molt bé d'aquell Covid i d'aquella vacuna, i la veritat que estic afrontant la cursa ara, sí que cuidar-me molt perquè comencen a tornar casos de Covid, i aquestes 2 setmanes que queden, cuidar-nos al màxim possible per intentar un altre cop a Budapest. Intenta estar al més alt possible. Segur que no passarà, trobes l'espina seguríssim. Moltíssima Molta gràcies. Sort i gràcies.